Caleres, caleros, benvingudes i benvinguts. Avui estem molt contents i il·lusionats per la presentació de la web de comerç per la venda de productes locals online. L'agraïment per la feina que s'ha fet després d'aquests mesos treballant perquè això sigui una realitat. Ja sabeu que el món digital està present en les nostres vides, tant personal com professionalment, i degut a aquesta pandèmia s'ha accelerat molt més en tots els aspectes. Hem donat un pas endavant necessari avui en dia per posar-nos amb la tecnologia i facilitar aquest salt qualitatiu per al comerç local. Aquesta web serà una altra eina de treball, de visibilitat, de promoció per al nostre petit comerç, on podrem veure productes, comprar-los, anar a buscar-los a la botiga o bé que ens ho portin a casa. Desitgem i esperem que us agradi que fem costat al petit comerç. Hem d'estar al seu costat i sempre els ajudarem en tot allò que puguem, ja que és la llum d'un poble i aquesta llum no s'ha d'acabar mai. Donar les gràcies a tots els botiguers per apostar per aquest projecte i animo a la resta dels comerciants de la Cala a sumar-se a aquest projecte, perquè com més botiguers serem, més atractiu serà, més productes, més varietat, més qualitat tindrem i més reforçarem aquesta web per tal de poder fer-ho extensiu arreu del territori. Si unim esforços tots plegats, podrem fer moltes més coses. Moltes gràcies. Val, doncs ara, a trets generals, us explicarem una mica com funciona. És una web molt neta, com veureu, molt intuïtiva. Està en català i en castellà. I cada comerç disposa de la seva pròpia, és com si fos una pàgina web independent. Llavors, doncs, pot ser la teua compra, i hi ha diferents varietats, pots escollir doncs, diferents maneres de pagar segons el comerç, per exemple, Bizum, transferència, TPV virtual, i també pots triar o que t'ho portin a casa, recollir-ho al mateix comerç o, evidentment, enviar-ho per correu tradicional. Val? Llavors, doncs bé, ja ho veieu, molt blanqueta, perquè es vegués tot molt clar. Per exemple, doncs, apretaries damunt, afegiries aquí la descripció, fotografia, productes relacionats, afegim a la cistella i aquí dalt tenim la cistella. Val? Finalitza compra, ho aniríem sumant si volguéssim més productes, finalitza compra, llavors podem comprar-ho de manera d'invitat, com persona invitada, o posar el teu correu electrònic i tot, crear la teva contrasenya per a futures compres. Val? Llavors aquí doncs, bueno, ja estan totes les dades del comerç, cada comerç té les seues dades. Hi ha comerços que inclús han comprat el domini seu per a tindre la seva pròpia pàgina web. És una web molt fàcil. Bé, doncs és un dia on ens hem de felicitar a tots. La Cala ha d'estar molt contenta de que avui puguem presentar aquesta eina que és molt necessària als moments que ens toca viure i per això doncs felicitar a tota la gent de la regidoria de Turisme, Comerç i Civisme per tota la feina que han fet. Hi ha moments, com hem vist aquest any passat, amb el confinament, amb la situació de crisi sanitària que ens ha tocat viure a tots, que a vegades les necessitats han fet també doncs, que sigui molt més fàcil segons quins canvis a fer. I des d'aquell primer moment, des de la regidoria es van posar a treballar intensament perquè també doncs, poder explicar-ho als nostres comerços, perquè era una oportunitat que teníem al davant i era doncs, adaptar-nos a que poguéssim també tindre aquesta manera d'arribar als nostres clients. Des de l'Ametlla de Mar volem potenciar tot el que és el comerç, volem potenciar tot el que és el comerç tradicional de sempre i estem fent actuacions de peatonalització, de fer el centre del poble més bonic, més tranquil, més atractiu en definitiva. Però ni que treballéssim això i ho treballarem amb intensitat, el que no deixarem de banda tampoc són les noves tecnologies i el nou moment que ens toca viure. La comoditat també d'entrar a la xarxa, buscar un producte, trobar-lo i a més que te'l portin i una cosa molt important, que sigui un producte de proximitat, un producte
de l'Ametlla de Mar un producte de la Cala. Per això, des de l'Ajuntament, l'únic que podem dir és gràcies, gràcies a la gent de la regidoria, però sobretot gràcies a tots i cadascun dels i les comerciantes doncs, que tenim al poble i que uns ja estan, aquesta quinzena de comerços que ja tenim a la web, però els altres estic convençut que també hi participaran, perquè pensem doncs, que ja no parlem del futur, és el present i s'hi ha d'estar.